Què farem avui? Avui faré palta reina. Avui farem palta reina. Bueno, els ingredients: un alvocat, un enciam, pebrot vermell prèviament cuit, un pot de tongina i musclos al natural. Bueno, ara rentem l'enciam. Rentarem l'enciam. La piquem en tros. La picarem en tros. Aquest tros pot ser gran o petit. Depèn del gust de cadascú. Aquest tros són petits. Ara rentem l'enciam. Rentem. Ya tenemos la lechuga. L'enciam ja està rentat. Ya. Ahora preparamos el atún con... Ara preparem la tongina amb el pebrot. Ara posem la tongina, el pebrot vermell, dos cullerades de mayonesa, 2 cullerades de mayonesa, pot ser 2, 3, el que vulguis. Ara amb el túrbix mesclarem tot fins que quedi una pasta. Ara ja està, va ben mesclat.
Ja ha quedat la pasta amb la tongina i la maionesa i el pebrot vermell prèviament cuinat. Ara després pelem i tallet de l'alvocat, la retirem a l'os, en un plat posarem l'alvocat, posarem l'enciam prèviament rentada, ara amb la pasta barreguem l'alvocat amb la pasta, i posarem al centre de l'alvocat. ¿Pero por qué queda tan poco? ¿Ah? Bueno, i això és com es dius al meu país, això és la palta reina. No té moltes complicacions. Posarem alrededor els muslos, una miqueta de pebrot vermell i ja és una entrada. I això és el plat, l'entrada de palta reina. Amb l'enciam, els muslos, alvocat, pebrot vermell i tongina, maionesa.